Benvolguts. Hi ha moltes maneres de passar la castanyada. Segurament la més tradicional és aquella de passar-te tota la nit torrant castanyes i cremant una miqueta de conyac per a fer una miqueta més portadores estes nits tan fredes de tardor. Trobareu també alguns deshonrats que se n'aniran per les cases a demanar caramelos en sus fills dient una cosa tan ridícula com truco o trato. D'altres preferiran tancar-se al seu guarito i fotre-se a caldo en els còctels més exòtics. Però si de veritat voleu passar la millor castanyada de la vostra vida, no dubteu en vindre a la Sénia, a la plec del Sénia o música en terra de Cruïlles, on podeu disfrutar de solc, la bundubanc, mascarats i, com no, de Pepet i Marieta. Que el Sénia no és frontera, que és la selva de la Unió, que agermana los pobles que viuen pel seu cantó. Grandes moros, borregos, cadupenos i famosos, gorines i aganyosos, burs caseros i l'arròs. Cago la mar, ho havia de pagar la senyora Potato.